carrerons de Barcelona. Els terroristes planegen llures conxorxes criminals. Els homes de bé no gosen ni tan sols abocar el cap, ni tan sols abocar el cap. La veritat és que ha estat difícil l'elecció de les cançons. Hi havia unes que eren molt clares, com uns hits que no podien deixar d'estar, com el Per què ha plorat del Maricel o la carta del Flor de nit, la cançó Flor de nit, però després hi ha hagut algunes que depenia també una mica dels cantants que teníem, no? Però no ha estat fàcil, perquè jo m'acostumo a intentar posar hits a tots els musicals que faig, i llavors, clar, hem hagut de fer una tria, no? Un ventall de cantants molt dúctils i molt diferents, no? Però llavors també volíem que ells es lluïssin, vull dir que no només es pogués lluir la meva música, sinó que els cantants que col·laboraven es lluïssin. I puc dir que es llueixen molt, perquè amb els assajos que hem fet només en piano, la veritat és que és espectacular com s'han fet seves les peces, no? Per exemple, la Mone està cantant no la que cantava ella en el Gaudí, que és Cherchez l'amour, sinó precisament l'Ivan la banda canta Cherchez l'amour, i ella canta Borratxos de somnis, i llavors ha fet una transformació de la cançó que gairebé és nova per mi, no? El temps s'esmunya, això és ben cert, però es pot aturar, que fugi el temps. La vida és curta pel meu afany. El públic majoritari que vindrà suposo que seran amants dels musicals. Hi haurà alguns que siguin seguidors d'alguns cantants, com els 10 de Veu, que tenen molts seguidors, o la Nina, l'Helena Gadel, vull dir que tots porten el seu públic, i suposo que també hi haurà seguidors de la meva música, no? Sigui de musical o sigui simfònica. Vull dir que espero que hi hagi una barreja de públic i algú que passi per allà i mira, i entri.